La mort de Joan Fuster va agafar ahir desprevingut el món intel·lectual i literari de Catalunya. L'impacte ha estat molt gran, probablement molt més gran a Catalunya que al País Valencià. Hola, bon dia a tots. L'escriptor valencià Joan Fuster ha sigut soterrat este migdia davant la presència d'amics i companys que s'han acostat fins a Sueca per donar-li l'últim adeu. L'escriptor i assagista valencià Joan Fuster ha estat enterrat aquest migdia al cementiri de la localitat valenciana de Sueca. El món cultural i polític i nombrosos amics de l'intel·lectual i escriptor Joan Fuster s'han concentrat des de mitjan matí davant de sa casa, on no han faltat les escenes de dolor. Crespons negres i banderes en els balcons i moltíssimes corones de flors testimoniaven el sentiment de dol. La porta de la casa només s'obria per als més allegats i els dipositaris del testament de l'escriptor, Josep Palacios, Eliseu Climent, Mascaner i Joaquim Maluquer, les persones que en vida de Fuster foren els seus grans amics. A l'Ajuntament, amb les banderes a mitja asta, molts veïns de Sueca i admiradors de l'obra de Fuster han testimoniat en un llibre de firmes el seu sentiment davant la mort de l'intel·lectual. Dins s'han aplegat el Consell en ple, representants de les Corts Valencianes i membres del Consell Executiu de la Generalitat de Catalunya, entre d'altres personalitats. Després, milers de persones s'han concentrat al número 10 del carrer de Sant Josep, des d'on han eixit les despulles mortals de Joan Fuster cap al cementeri municipal. Joan Lerma ha presidit la comitiva fúnebre. Al seu costat, Vicent Ventura, Mascaner i Eliseu Climent i nombrosos deixebles i amics. A dos quarts d'una d'aquest migdia ha estat enterrat al cementiri de Sueca, a València, l'escriptor i assagista Joan Fuster. Per desig del mateix escriptor no s'ha fet cap cerimònia religiosa i el fèret ha estat traslladat directament des del seu domicili al cementiri. Joan Fuster ha estat sempre un home compromès amb la cultura catalana i les reivindicacions del nacionalisme a València. La notícia de la mort de Joan Fuster va anar escampant-se a poc pel poble. El món polític i cultural de la comunitat valenciana va rebre adolorit la pèrdua de l'intel·lectual valencià. El president de la Generalitat, Joan Lerma, va acudir a la casa de Joan Fuster i va elogiar la gran importància del pensador per a tots els valencians. No cal dubte que Joan Fuster ens ha dedicat tota la seva vida a treballar per que els valencians recobrarem l'estima en nosaltres mateix, i això és algo molt important. Jo diria que en aquest moment tots tenim que estar un poc de dol perquè s'ha mort un intèrpret fonamental de la nostra forma de ser. Van ser molts els qui es donaren cita al carrer Sant Josep de Sueca per estar a prop del cos sense vida de l'autor de Nosaltres, els valencians. Per a tots, la mort de Joan Fuster és una pèrdua irreparable. Tota la ciutat ha lamentat moltíssim la pèrdua d'este gran assagista que és el nostre paisà Joan Fuster. El número 10 del carrer Sant Josep ha sigut tota la nit punt de pelegrinatge de centenars d'amics i alumnes. El president de la Generalitat Valenciana, Joan Lerma, i el govern valencià en ple, així com el conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Joan Guitart, l'editor Eliseu Climent, entre altres personalitats i milers de valencians, han recorregut els carrers de Sueca per donar l'última adeu a Joan Fuster, en una impressionant manifestació de dol. Per expressa voluntat de l'escriptor no s'han fet funerals, ni s'ha instal·lat capella ardent. Així, les despulles mortals han estat traslladades directament des del domicili de l'escriptor fins al cementeri, sense cap cerimònia. D'altra banda, el govern valencià ha decretat 3 dies de dol en memòria de qui, sense dubte, ha estat l'intel·lectual valencià més important dels últims segles. Joan Bustos, TV3, Sueca. És una peça importantíssima i indispensable, i ara farà molta falta encara, també. Perquè les coses en el País Valencià, ja ho hauran sentit dir, encara no estan tot allò de clares que deuen estar. I una autoritat com la d'ell era molt important, un recolzament molt gran per als amics, per al país i per la nostra cultura. A mi em telefona un xicot que treballa baix, que estava a Fuster, que feia de xòfer de Fuster, Antoni Domingo, estava en un poble de la muntanya, i diu, Joan Eliseu, Fuster ha faltat. Com? De sobte, sí. Agafem el cotxe, anem allà, i ens trobem en una multitud a la porta. Es tanca la porta, no deixa entrar la gent, hi havia centenars de persones, Fuster estava de cos present, i hi ha una discussió duríssima entre Lerma i els marmessors, que Lerma volia que Fuster anara a la Generalitat, com Víctor Hugo, a la Generalitat, i per tant que hi hagués un enterrament com calia, un final que deies tu, un final que dèiem gloriós a la Generalitat, i per tant la gent passaria per allà a retre-li homenatge o dir-li adeu, i dues persones més, l'hereu,
que no volia de cap manera i que volia treure'l d'allà i portar-se'l ràpidament al cementiri. Al final guanyà aquesta tesi, jo crec que un error, evidentment, quan hi havia les institucions que volien fer-li gran homenatge a Fuster, i el dia següent pues, sortirem 8 o 10.000 persones, anàrem al cementiri i bueno, enterrarem, tocar xaranga i aquelles coses, i bueno, ja està. I això és el final últim, que no l'he contat mai, conste, i que tindré problemes per haver-lo contat.